Bé, bona tarda, benvinguts a la sala de premsa de Vedrell. Hem convocat una roda, una exposició amb el senyor Le Thorson, que és de l'empresa Intra, és l'empresa que va fer l'estudi de mobilitat. L'acompanya també el senyor Pau Osta, també de la mateixa empresa, que està treballant directament amb el projecte. Us presento el Le Thorson, que és una persona molt coneguda dins del món de la mobilitat. És enginyer de camins de les Universitats Tècniques de Copenhague i Barcelona, reputat especialista en temes de mobilitat i seguretat viària a nivell internacional. És director de la consultoria d'enginyeria d'Intra des del 1972, consultora contractada per la Diputació per realitzar l'estudi de mobilitat de Ventureix, del qual Ole Thorson va ser un dels membres de l'equip de redactor d'aquest document. Ha treballat en la planificació del trànsit i del transport en gran nombre de ciutats d'Espanya, d'Europa i de l'Amèrica Llatina. Ha exercit com a assessor de la Direcció General de Carreteres del Ministeri d'Obres Públiques danès en qüestions de trànsit i seguretat viària en el període 1964-1968. Ha exercit igualment com a assessor tècnic del conseller de Transports i de Circulació de l'Ajuntament de Barcelona en el període 1984-1989 i d'enginyer en cap del Servei de Planejament de la Circulació de l'Ajuntament de Barcelona en el període 1970-1984, com a responsable de la recollida i anàlisi de les dades relatives al trànsit i millores de la seguretat viària. És enginyer adjunt a l'equip de revisió del Pla General d'Ordenació Urbana de la comarca de Barcelona dels anys 70 i 72, professor associat de l'Escola d'Enginyers de Camins de Barcelona, actua com a expert en temes de transports a la Unió Europea, participa activament en les associacions cíviques de prevenció d'accidents, vicepresident Catalunya Camina, Trens del Vianant i de la Promoció del Transport Públic. És tresorer de la Federació Europea del Transport i Medi Ambient i vicepresident de la Federació Europea de Vianants. Bé, doncs després d'explicar tot el currículum del senyor Thorson, queda bastant clar la seva rellevància dins d'aquest món. Hem convidat perquè fes una exposició de conceptes de mobilitat, no? Penso que en el moment que ens trobem, i donada la problemàtica generada, pensem que és important que una persona com ell, reconeguda, avalua, doncs es faci una explicació i pugui dissipar dubtes i pugui contestar les seves preguntes. Per tant, el que farem serà, ara ell farà una exposició i després tornarem un torn de premsa i preguntes en la qual la gent del públic hi podrà preguntar amb ell tots els temes que els preocupin i que creguin d'interès. En principi, hem previst que aquest acte duri una hora i mitja, per tant, exceptuant l'exposició d'ell, tot el reste de temps el dedicarem a aquest fet de respondre a totes les seves preguntes. Sense més, li passo la paraula al senyor Thorson. Gràcies. Bona tarda. És d'un costat maco de poder parlar d'un pla de mobilitat amb els afectats directament, que ara ja han tingut temps d'estudiar-lo una mica. Jo me sento aquí, diguem-ho ja, de dues maneres. Una, que tenia que explicar-vos alguna cosa, i l'altra, diguem-ho, clar, el responsable d'aquest embolic que en part pot haver, perquè mobilitat no és una cosa, com també estàvem parlant ahir, de blanc i negre. És una qüestió d'intentar cercar una sèrie de sensibilitats sobre què faig jo cada dia. I això és una de les coses que tenim que veure des de també un marc general de societat, com ens entenem quan ens movem als carrers, etc. Jo intentaré ser breu, perquè sempre repasso de temps, així que quan serà una mica massa ja podeu començar a dir ja està bé, ja volem preguntar i volem tenir temps per a comentar les coses. No? I pot ser, quasi segur, que no termina aquestes relacions en aquest moment i en aquesta sala aquí haurà temps per poder debatir, que crec que és molt important d'anar debatir les coses. I per això dic que els estudis de mobilitat són una qüestió de reflexió social.
I aquí, i per aquí, estem en aquest moment aquí, però també hi ha que insertar aquesta reflexió en un marc que ara ja diré algunes coses. Està molt clar, i això crec que estem més o menys d'acord tots, que la cosa té que ser sostenible, té que ser segura, on hi ha algunes diferències, quizás en la manera d'entendre la mobilitat, és la qüestió de l'última paraula aquí, és eficient, per aquí. I això és on podem començar a debatir, no? Però és important de pensar que tota la qüestió de qüestions de mobilitat en els últims, jo diria, 15-20 anys ha fet un canvi total en la nostra societat, que quizás va una mica enrere del que ha passat en el meu país d'origen, en Dinamarca, Suècia, Noruega, Holanda, que han anat fent, com diria jo, reflexionar sobre les dues primeres parts aquí, que és la part sostenible i la part de segura, uns quants anys abans. No? Un flash sobre la Unió Europea. Hi ha una sèrie d'idees bàsiques, com segurament heu escoltat durant un cas d'una dècada i mig. Tenim que reduir el nombre de morts en les carreteres, en les ciutats, etc., un 50% entre 2000 i 2010, i ara també entre 2010 i 2020, i en l'any 2050 volem l'edició zero. Ja tornaré amb aquest. Però una de les coses que està molt clar, que la Unió Europea vol una reducció de les gases d'efecte hivernacle, respecte al 90, que era fa molts anys, 90. Aquí hi ha molt més emissions que hi havia en l'any 90, però volem recortar entre tots les de 90 un 20%. Això és un objectiu molt atrevit, diria jo, que també pensàvem que no era de la seguretat viària, però això s'ha pogut fer. Així que, si hi ha una voluntat de fer-ho, segurament arribarem a ell. Els últims dies, aquí, en el periòdic de Catalunya, ha hagut una sèrie de recordatoris sobre la qüestió de la sostenibilitat. Quizás un tema que se parla molt poc, que és què ens costa en vides o morts prematurs la contaminació. Tenim algun dada aquí? S'està parlant de que en Catalunya un parc de mil de persones moren prematurament per la contaminació, que és bàsicament fet pels vehicles a motor. Per tant, diguem-ho, això tenim que tenir en compte. Una altra cosa que crec que és important de pensar, ja sé que estem en un entorn especial. Val d'Orens és un entorn especial, és una ciutat jardí, tranquil, sí. Però no podem demostrar sacar aquesta oasis de l'entorn que tenim. Vivim en un entorn i ja veu què vol dir en part. El pla director de mobilitat de l'àrea regió metropolitana, el pla de mobilitat de la regió metropolitana, el pla de mobilitat urbana de Sant Cugat, que ja està fet i aprovat, la de Vall d'Orens també, la de Barcelona, que fa tres dies que s'ha aprovat, el segon pla de mobilitat de 2012-2018, tots estan, diguem, en una situació que diuen i accepten l'única manera d'entrar en la idea de sostenibilitat és de reduir el número de vehicles quilòmetres que se fa cada dia en el municipi o en la regió. Menys ús del cotxe. Això és una lema màgica que tenim com tècnics aprovat pels polítics. I, per tant, diguem-ho ja, això és el que
tant la Unió Europea com jo diria, en Espanya també, però especialment en Catalunya, s'ha elegit com una idea que tenim que avançar. Havia aquí diguem-ho així, una cosa clara, que la visió zero que parlem de seguretat viària vol dir que no volem i no podem permetre en una societat moderna que ningú dels ciutadans moren en la mobilitat o queden amb seqüeles permanents després d'un accident. Això és també una altra, com ho deia, cosa que algú deia que és utòpic. Vols que tots ja deixem el cotxe en casa? No, no és això, però volem que lograrem a respectar-nos, quizás en el 2050, que és la cosa de la Unió Europea. Lo que això, diguem-nos, mesurat sobre les dades que tenim en l'estudi de Vall d'Oreix, si pensam en que és necessari tenir menys 20 quilòmetres conduïts, això vol dir que una reducció més o menys d'un 6% del trànsit. Què vol dir això? Ja vol dir el que podeu veure aquí, que es té quasi 30.000 quilòmetres menys a l'any, que són prop de 200 tonelades de CO2 menys. Podem calcular altres emissions també en aquest sentit. No? El que s'ha pensat i passa en alguns casos, evidentment, si hi ha uns canvis de les direccions de circulació en els carrers, alguns tenen que tenir o fer una volta a la Índia per arribar a casa. Això són molts quilòmetres més. Això hem intentat a calcular, es pot fer de diferents maneres, però jo estic bastant segur que estem molt a prop de lo que és. I això vol dir que és, evidentment, un gasto més, però és molt menys de lo que el total del trànsit té que reduir-se en Vall d'Oreix en els pròxims anys. Què és una reducció d'un 6%? Diu que això és molt, perquè no podem deixar d'utilitzar el vehicle. Una de les coses que està contingut en les directrices nacionals de mobilitat de 2006 de Catalunya és que tenim que ser més veïnals. Això d'anar una persona, o 1,1 o 1,2 per cotxe, això no és vàlid. Tenim que, diguem-ne, compartir quilòmetres amb el veí, o amb els nens, o amb l'abuela, etc. Tenim que augmentar de 1,2, que ara de mitja, a 1,3, vol dir un 8% menys de trànsit. Nosaltres estem parlant de coses així. Quan jo començava a treballar en trànsit aquí en l'àrea de Barcelona, Catalunya, la mitja de persones per cotxe era de 1,5. O sigui que ens hem fet egoistes des de llavors. És una manera de veure-ho. Jo crec que es pot dir i se pot manifestar que l'urbanisme, que hi ha d'urbanitzacions i de ciutats jardins, ciutats difuses, com Vall d'Oreix, s'ha pensat bàsicament de que funcionaria amb el vehicle privat. Això ho podem veure, diguem-nos ja, amb, que coneixeu millor que jo, dels carrers que finalment estan pensats per circular i no per caminar. I això és una de les coses que tenim que prendre consciència. Tenim unes obligacions amb els ciutadans que caminen i és molt difícil de poder dir a l'abuela o l'abuela, també soc jo, que ha de baixar a la calçada i caminar allí
i deixar la seguretat al criteri del conductor que ve convé amb el cotxe. Això és una cosa. No, diguem-nos ja, pensem que el conductor, tots els conductors són cívics, bons i respecten tots els règims. Jo, no, jo tinc moltes dificultats a vegades en respectar les regles, aunque és la meva professió i estic convençut de que hi ha que fer-ho. No? De cop dius, ai, mira, no ho he vist aquest stop. No ha passat a vosaltres això? Jo crec que sí. I això és un dels problemes que tenim que tenir en compte. Tenim que tenir un trànsit suficientment segur. Però una de les coses que ha canviat aquí a Catalunya en el 2003, quan el Parlament, per unanimitat, aprovó la llei de mobilitat, la llei de mobilitat sostenible, feien un canvi total de la manera de veure la mobilitat a Catalunya. És a dir, les mitjans de mobilitat més sostenibles tenen prioritat sobre els mars, els que contaminen més. És una base, a part de molts altres conceptes que hi ha en aquesta llei, de seguretat, de emissions, etc. Ahí està una cosa que després s'ha anat desenvolupant. Com ens movem aquí a Vall d'Orex? Els viatges interns. Hi ha tres grups, no dic iguals, però molt semblants, a peu, transport públic i vehicle privat. D'acord? Que és la part menor de la mobilitat total. Però si pensem en el total de viatges, o viatges que surten fora o entren des d'altres parts, a Vall d'Orex, hi ha més gent en vehicle privat i que en a peu i també en transport públic. Què vol dir? Què vol dir això? Que a nivell intern tenim que fer una ciutat que accepta els tres modes de vehicle privat, transport públic i peu, també ciclistes que estan en aquesta situació, evidentment, però hi ha una tendència de fer molts quilòmetres els que viuen a Vall d'Orex en municipis de fora. Això també ja afecta a Sant Cugat, en aquest sentit. No? Què vol dir això? Es porta les emissions a altres llocs, mentre que podem tenir una certa tranquil·litat a nivell de soroll, a nivell de contaminació atmosfèrica al voltant de les nostres cases. La seguretat viària és una cosa on veu la primeres dades aquí, que en Vall d'Orex hi ha més accidents amb víctimes per 1.000 habitants que en el global de zones rurals a Catalunya. Veiem aquí que tenim ja un cert número d'accidents amb víctimes que està més o menys estable durant els últims anys. Es pot fer moltes lectures de corbes, però bueno, hi ha una certa estabilitat. I això vol dir que la situació actual, si tenim ja 24 o 20 o 30 accidents amb víctimes en la ciutat cada any, no és suficientment segur. I vol dir una cosa també, que no tenim registrats tots els accidents. Això és una altra cosa, però això ja deixarem per una altra la idea bàsica de l'estratègia que s'ha seguit en el treball que hem presentat i estem presentant és d'un costat de potenciar els desplaçaments a peu com un dels transports que lo diu també la llei de mobilitat que hi ha que fer. La bicicleta hi ha que tenir en compte, hi ha que fer algunes estructures mínimes perquè pot funcionar. El transport col·lectiu se té que millorar tant urbà com interurbà. I hi ha algunes coses que també hi ha que veure amb el veí de Sant Cugat, de com pot i com vol
ampliar el servei de transport públic, perquè és difícil a vegades que una entitat relativament petita pot fer càrrec de totes les despeses que hi ha de transport dins, fora, etc., transport turístic. Hem parlat de seguretat viària, i aquí establia un pla d'ordenació de trànsit, i allí, quan entrem en canviar alguns dels hàbits que sentim, hi ha una cosa segurament a discutir. No necessàriament aquest pla que tenim és l'únic que es pot fer, però és un que compleix amb els objectius que hem traçat. Hi ha una altra cosa que és l'accessibilitat universal. Una de les coses que estic totalment convençut és que no es pot exigir que un vianant, quan té que creuar el carrer, té que baixar al nivell del conductor. Perquè no podem assegurar que el conductor ja respecta totes les regles del joc en aquest. I el conductor, i això és una cosa interessant, el conductor, des del punt de vista psicològic, una cosa pintada en el seu territori, no ho entén com altra cosa que el seu territori. Va, ja podem parlar molt d'aquestes coses, però ja queda molt clar que està molt bé de fer iguals per a les persones amb cadira de rodes o altres dificultats. Però no soluciona el problema que una vegada que el vianant està, el pas de vianants està protegit, perquè no ho està. I això és el que veiem amb molts atropellaments que existeixen. L'altra cosa és que, si tenim unes barreres molt estretes, la rampa, etc., ja estreta encara més l'amplada útil del de la vorera. I si no podem tenir suficient espai a la vorera, perquè els carrers són estrets, ja arribarem a un moment on hi ha que elegir entre suficient espai, que bé que quizás no estem d'acord que té el que és el suficient espai, o aparcament. Que és el primer que d'una forma o altra se té que cedir als vianants. Després ve alguna cosa de ciclistes també en aquest sentit. Però està molt clar que, com a vegades dic, i aunque sona una mica cínic, si jo vaig caminant per una vorera i ve un senyor o una senyora en cadira de rodes, no puc obligar-le a ell, no? Me sembla, a baixar a la calçada. Però jo, per què tinc que baixar jo? Això és una d'aquestes coses perquè no hem previst suficient espai. Això són coses a anar reflexionant i moltes més coses. Abans de la llei de mobilitat s'ha definit el decret del govern que hi ha que fer estudis de mobilitat generada a partir del 2006. I una de les coses que queda molt clar ahir és que cada entorn té que tenir unes xarxes ben fetes, amb totes les condicions, per vianants també i per ciclistes. Això és una obligació. No podem tenir, ja tinc una vorera aquí de 90 centímetres, però ja poso un pal de llum i mig. Això no val. La cosa és, i aquesta és una de les coses que està bé de reflexionar, que no pensem que hi ha que canviar la ciutat en un any o en dos, perquè hi ha que fer obres, hi ha que fer una sèrie de coses, i això hi ha que veure, de tenir una sèrie de fases d'actuació. El cotxe ha tardat entre 70 i 50 anys de ser l'amo del territori. I ara estem amb altres objectius, estem que no tarda 50 anys de tornar a la base de tenir una ciutat, com jo el defineix, més humà,
que l'actual. També hi ha que pensar que entre els usuaris, una mitja d'edat dels que estan aquí, són gent actiu, són gent que utilitza el cotxe bàsicament, hi ha molts altres ciutadans que utilitza la ciutat també. D'un costat, o hem de ser passatgers, o anar d'autostop amb algú que les porta, o si no, hem de ser bien. Hi ha nens, joves, mares, amb la, jo sé que aquí penso encara que la mare que va amb el carro dels nens i el carro de la compra. A vegades ho agafo jo també, ja que dic el carro de la compra als nens. Però bueno, pensem en aquesta gent. Hi ha que pensar en aquestes. I un carril per a aquesta gent és un mínim de les caderes, de 75 centímetres. Si dos tenim que creuar, ja estem parlant de mig metro i mig, etc. I veiem que el que tenim aquí no arriba a això. Això és una de les coses. Ja podem parlar de les necessitats més allà. Aquí tenim l'àvia que està intentant creuar, tenim problemes de veure, perquè hi ha un contenedor, hi ha algunes altres coses que tapa. Això està agafat davant del despatx meu, en Barcelona. Això és la distribució que tenim els carrers bidireccionals, que són els blaus, i els unidireccionals, d'un sentit, els vermells, un 20% més. Això vol dir que, en una forma o altra, es pot maniobrar quasi en tots els carrers sense haver de decidir què vaig a fer jo, sense planificar l'itinerari. Una de les coses que hi ha que pensar en la xarxa de Vall d'Orells és que és bastant com si fos un poble, un poble que té un centre, que ja estàvem discutint també molt en Sant Cugat, els quatre cantons, no? És d'on ja tot el món pensa anar allà primer i després ja decideix on tinc que anar. Com hem de fer? Mal, no? Sí, clar. Tenim així l'estructura que tot ja se concentra al costat de l'estació, a la carretera, etc. No hi ha altres sortides. I això crea problemes de circulació, però també una acumulació a els que viuen en aquesta part de Vall d'Orells de massa pressió, de contaminació, de soroll, també inseguretat. Per això és necessari de pensar que la xarxa viària ha de ser més dispersa i tenir alguns altres accessos per a no concentrar tot en un munt. Hi ha altres problemes com, diguem-ho ja, en els punts aquí on la permeabilitat de la ciutat necessita una valoració, no tant pels vehicles, però com mínim pels vianants que poden creuar la riera, etc. Ja com estava mirant també, ja clar que hi ha diferències de cota, però per als vianants és possible de fer infraestructures més flexibles que hi ha per als vehicles. Un anàlisi de com s'hi aparca entorn a l'estació dona la situació que no són gent que ve de fora de Vall d'Orells i utilitza les possibilitats al voltant de l'estació. Són bàsicament gent, hi ha molt de pròpia Vall d'Orells que agafa el cotxe més o menys més metres i aparquen ahir, perquè no poden moure's d'altra manera, diu. Jo crec que es pot, diguem-ho ja, diversificar algú més aquesta situació. Gràcies.
Una de les coses que està clar, i hem parlat, és l'amplada necessària de la vorera. Ja sabeu el que ha de ser i ja parlarem d'això, però també des del punt de vista podem permetre de tenir carrers de 30 km per hora on els vianants tenen que caminar. Jo diria que no, perquè hi ha més o menys un 10%, no, sí, 10% dels vianants atropellats a aquesta velocitat, si se respeta, que moren. Això és un factor d'inseguretat, com diria jo, bastant elevat. I això és una cosa que tenim que pensar. Si tenim que fer que vianants i conductors coincideixin en l'espai viari, tenim que baixar la velocitat més encara. Això vol dir segurament 20 km per hora. Això sortirà de dues maneres en el nou reglament de circulació que està a punt d'aprovar en Madrid, en el Congrés dels Diputats. Una de les coses que, com dic, està clar, que la permeabilitat dels carrers té que millorar especialment pels vianants i ciclistes. I ahir, i mos hi ha el pla, proposa una sèrie d'actuacions. No s'ha fet projectes, però jo aquí està molt clar que tenim que treballar en aquest sentit i arribar a un record on es pot millorar la comunicació a peu, en bicicleta, i segurament estalviar alguns viatges en vehicle privat. En autobús. És un dels problemes, com arriba jo a una parada d'autobús si no hi ha una bona vorera i me sento segur i acceptable. Entonces, no podem tenir passatgers, la cosa no funciona. Això és una de les coses que tenim que canviar. De la mateixa manera que les línies d'autobús ja s'han ajustat a alguns dels canvis que ha hagut de direccions úniques, i això és una de les coses que tenim que veure si aquestes línies realment cobreixen bastant bé les necessitats de Valldoreix, però és possible que hi ha d'estudiar freqüències, però també és un cost que se té que negociar i valorar. El que està de base d'una proposta d'organització de la circulació són, com es diu ahir el veí, Barcelona, superilles. Té una sèrie de carrers que són molt pacificats i unes altres on es pot comunicar entre parts de la ciutat, també entre la mateixa llit, amb una certa velocitat. I per tant, hi ha carrers de diferents tipus, alguns que poden ser de 40, amb molt clarament distingit la vorera, altres de 30, on els ciclistes poden compartir l'espai amb els conductors, i finalment els carrers de paviment únic o de compartir, on la velocitat seria de 20 km per hora. Un dels problemes bàsics, i quizás és on és difícil de posar-se d'acord conceptualment, és si podem pensar de tenir que conduir 3 km o algo més a través de Valldoreix a 30 km per hora, i estar segur que tot el món accepta aquesta. Això és una pregunta. I si són bons, dic, clar que sí. Però també en sabem, si vam a mesurar velocitats en carrers que estan senyalitzats, tots estan senyalitzats a 50, hi ha molts que circulen a 70 o 80. Com pot ser això? Això és part que tenim que tenir clar, que això vol dir que és quasi segur que si hi ha un atropellament ahir, a menys un no surt viu d'aquesta situació. I això vol dir que hem de dividir segurament la ciutat, almenys en aquest moment, en 10 anys, en 15 anys, no sé exactament com queda, però en aquest moment
que hi ha una falta de civisme. Podem jugar amb la vida de la gent. Això és part de la cosa. I això vol dir que tenim que tenir alguns carrers, la majoria, a 30, o a 20, són de pagament únic, però alguns que es pot atravessar part de la ciutat amb les 50 que tenim, en, o 40, en part de, dels carrers. Una de les coses que veiem aquest dibuix aquí, terminaré, pot continuar molt, és que en carrers de doble direcció hi ha un enormitat de punts de conflicte on el conductor té que mirar, en aquest cas, 30 diferents punts en la intersecció al mateix temps i estar segur que pot passar i que no hi ha ningun problema. Si passem a la direcció única en les interseccions, tenim una situació molt més senzill des del punt de vista d'analitzar els conflictes que hi ha. Contrapartida, com diria algú, que quizás, com són molt bons conductors, en un tris ja hem vist tot aquest i tot passem més ràpid. Avui dia ja se passa molt ràpid en moltes interseccions en Valdorès. Així que ni les dobles direccions ja retenen molts conductors de mantenir la velocitat. Hi ha moltes maneres de fer aquestes àrees de reducció de velocitat. També hi ha una cosa que tenim que pensar, i els conductors tenen que pensar, que per començar una situació de transició dels 50, 40, a 30 o a 20, hi ha que canviar les seccions dels carrers. I això tarda bastants anys, perquè no hi ha pressupost per fer-lo tot. I això vol dir que tenim que fer petites obres que canvia la situació i marca molt clarament als conductors com té que ser la ciutat i els vianants. El problema que hi ha aquí és que els conductors en alguns mesos se queden molt farts de que hem de fer això contínuament. I això és una de les coses que tenim que buscar una manera de compromís entre un i altra situació. Ja heu pogut veure, diguem-ho així, aquesta proposta que hi ha de tenir uns carrers bàsics a la ciutat que envolven una sèrie d'àrees de moderació de trànsit que existirien en aquests, poden ser alguns altres també en aquest sentit, però en Barcelona, tenia que mencionar alguna cosa de Barcelona, si no quedaria. Ja just s'ha aprovat també de fer carrers bàsics i superilles on la velocitat baixa a 30 i a 20 km per hora en algunes coses. Algunes de les propostes que heu vist fa un moment estan reflectades aquí. Xarxa de vianants. Això és una cosa que no es pot fer solament amb paviment únic, se ve que també tenir unes voreres que van, perquè si no, no passem d'un costat a l'altre bé i amb velocitat a la ciutat. Una mínima de proposta de carrers bici és també necessari, que a través de carrers 30 o 20 es pot concentrar en aquestes eixes, passar d'un costat a l'altre. I jo crec que una de les coses també és a l'àrea prop de l'estació. Havia que donar una mica més de sortida des del punt de vista de capacitat, reduir algo l'aparcament. Quizás amb alguns, un par de fotos d'aquesta, ja terminat. Això, des del punt de vista de poder caminar, això és correcte. Tenim que pensar en alguna cosa més en aquest sentit, o ser més atrevits encara, en alguns carrers,
I això és part del debat. Hem pensat que això pot ser una solució en aquest moment i ja que parlar. Clar. Molt bé, gràcies, senyor Dawson. Doncs, si se sembla, doncs passem al torn de preguntes i preguntes. Vostès alcen la mà, em diuen el seu nom i llavors anem... el senyor Dawson anirà contestant. El seu nom, sisplau. Ernest. Un moment, ara passem al micro. Un segon. En tot cas, prenc nota de les intervencions i després us passem al micro. Senyor. Algú més ha demanat aixecar la mà? Jo bé, tinc apuntat Ernest, senyor Triai, senyor Soler, mestres, el seu nom? Algú més? El seu nom? Arturo Robert. Com? Arturo. Algú més? Carles Vian. Bé, doncs en tot cas... Bé, doncs en tot cas li passem... Val, doncs li passem el micro al senyor Ernest. Hola. Bueno, moltes gràcies per estar aquí, és un plaer. A mi m'agradaria preguntar-li si realment tot el que s'ha fet fins ara, amb els sentits únics, afavoreix realment la bicicleta. Vull dir, perquè ara hi ha molta gent que està fent un quilòmetre de més amb carrers amb moltes pujades i moltes baixades per arribar a casa o així. I jo crec que, tot i que s'han fet carrils bici, amb zones residencials que abans anaven tranquil·les i jo crec que s'haurien de fer carrils bici en doble direcció o permetre que en les zones 30 es pugui accedir amb bicicleta en contradirecció com està fent ara mateix París. No sé què en pensa vostè. Intentarem fer-lo ràpid i eficaç, no? Hi ha evidentment dues maneres de pensar. Com jo he intentat explicar, crec que hi ha alguns vials que és necessari que mantenem unes velocitats algo superiors, perquè si no és incomplible per part dels conductors. I volem que sigui complible. Passa el mateix pels vianants, si tenim ja massa temps en un semàfor en algun lloc, no és complible per al vianant i passa quan vol. Els ciclistes, dada la situació que hi ha de Val d'Oreix, creiem que si la major part dels carrers tenen 30 km per hora i també continuen molts amb doble direcció, pots ja anar a buscar uns eixos que estan més protegits per als ciclistes a través de la ciutat. Això és una teoria. I jo crec que aquí el que hem intentat és escollir aquest model de mobilitat i no que cafè per a tots, per dir-ho d'una forma. De hierarquitzar una mica els carrers, també els ciclistes, també els vianants, en aquest sentit, que tenen que mantenir-se en certa modo en el seu espai, si no lograrem, perquè no lograrem a tenir tots els carrers controlats a les 30 km per hora en un any. Segurament, quizás en dos o tres ja podem apropar. Gràcies. Senyor Triai. Un moment, dona el micro. Como está al corriente, los vecinos vemos muchas dificultades prácticas en el modelo que se está implantando.
en relación con el modelo que teníamos y la movilidad, creemos que hemos retrocedido, hemos alargado muchos recorridos, hemos dificultado el acceso a zonas comerciales que ya son débiles y que creemos que hay que proteger. Y aún pudiendo estar de acuerdo en que una de las soluciones de movilidad es la que ha planteado, creemos que hay otras basadas en el espacio compartido que pueden aprovechar un deseo de la población que se ha manifestado, y no por un grupo pequeño, sino por un grupo muy amplio, y que valdría la pena. A lo mejor no sería tan ambicioso como la teoría que nos ha explicado de, o los aspectos teóricos de velocidad relacionados con las secciones de calzada, pero creemos que sería un avance para la seguridad ya muy grande el bajar realmente a 30 kilómetros por hora y conservar el espacio compartido que teníamos. Si poco a poco lo podemos ir mejorando con un diseño de la calzada, quizás en parte con calzada con plataforma única, pero sin llegar a esto y sin gastar dinero, creemos que se puede avanzar mucho. Estos conceptos que defendemos los vecinos, si la MD los hiciese suyos, tendrían una lógica bajo el punto de vista de la movilidad como una de las alternativas que funcionan en muchos países europeos, en muchas poblaciones semejantes a la nuestra, con un civismo que no está tan alejado del que aquí ya tenemos. Coordinació. Jo crec que estem ja donant voltes a una situació on no podem implantar tot de cop. Què vol dir això? Això vol dir que hi ha que apropar-se a una solució, una foto final, de diverses maneres. Hi ha solucions amb alguns carrers que es manté una velocitat fins que els conductors aprenen de què tenen que baixar. Hi ha altres sectors on es pot aplicar, i també està proposat, en molts carrers les 30 km per hora, i més també els 20 o els 10. Però això implica una inversió important perquè funciona bé. Perquè tenim que pensar que els vianants, com ja hem vist també de la foto, ja ho coneixeu molt bé, no poden moure's en aquestes voreres dividit per mig per un pal. I si no, lograrem abaixar suficient la velocitat en una sèrie de carrers, especialment definir uns itineraris, la cosa no funciona. Així que tenim, i això no està fet, i quizás podem discutir, de treballar un pla d'etapes. Jo crec que entenem tot i veurem els pròxims anys com hi ha que avançar. No m'he contestat, eh? Com que no? Que no. Que sempre no ha fet, però no m'he contestat. En què? Jo no preguntava, si hi ha el propòsit. Adaptar de alguna forma el plan de movilidad a las soluciones, a los conceptos básicos que los vecinos hemos hecho un documento que hemos presentado, si esto sería factible. Es pot plantejar una sèrie de solucions com lo planteu vosaltres, però d'anar de lo que estem ara a la solució total vostra, això ha de passar per una sèrie d'etapes. És possible tenir-lo com a foto final, això es pot discutir, que és una mica diferent de lo que està plantejat en l'estudi, correcte. No sé si hi ha un poc d'acord, però l'último que digo, hace 3 meses estábamos en ese tipo de espacio.
No, porque allí hay una serie de los conceptos que al menos ya he intentado explicar aquí, de cuestión de seguridad, sostenibilidad y seguridad de los vianants, ciclistas, etcétera, que no es compleix. Y quizás allí tenemos que al menos tener una idea común de qué son los objetivos y estrategias básicas que tenemos que partir. Es pot arribar segurament, però ja, de cop no. Jo no acceptaria sense res la solució que esteu dient. Però hi ha marge de maniobra, clar. Gràcies, senyor Eduard Soler. Jo que em preguntaria, en primer lloc, és, de tots els que estem aquí, quanta gent avui ha vingut a peu o en bicicleta? Que cadascú s'ho contesti. No, que cadascú s'ho contesti. En segon lloc, sí que és important quan es fa un estudi teòric veure què és el que habitualment fem els veïns, quines necessitats tenim, com ens desplacem, el per què ens desplacem i a on anem. I una de les coses que no he sabut veure en l'actual pla de mobilitat és el tema de l'estació, és a dir, una de la gran part de la, diguem-ne, centralitat de la mobilitat dels veïns de Valldoreix és la relació entre les nostres cases cap a l'estació en general. No sabria quantificar si el 70, el 80 o el 65%, amb un greu problema que hi ha allà, que és l'aparcament. Per què ens desplacem els veïns des de casa a l'estació amb vehicle? Doncs això seria una qüestió que la MD s'hauria de plantejar, hauria de veure el per què i hauria de posar una solució, diguem-ne, viable i factible. Jo crec que quan hi ha un pla doncs, estudiat segons totes les convencions europees i els plans de l'OM i tot això, i ben planificat, perquè realment sigui eficient, diguem-ne, i pràctic, jo crec que ha de ser acceptat per la gent, perquè si la gent no ho accepta, aquí quan hi havia un Franco hi havia una dictadura, et fotien una garrotada al munt i quan tenies el sabre al damunt creies i quan no, doncs mira, passaves com podies. Jo no crec que això hagi de ser un sistema, sinó que el sistema ha de ser acceptat, si no pel 100% de tothom, per la gran majoria. És a dir, ens l'hem de fer nostre el pla, els ciutadans, i ens hi hem d'involucrar perquè això funcioni i surti. És a dir, jo crec que no es pot imposar un pla, per molt ben teòricament pensat que estigui, si es vol que aquest pla reeixi i vagi endavant. No és que els veïns puguem arribar a boicotejar el pla, però clar, si no el veiem raonable, doncs perquè no hi ha hagut una bona campanya de sensibilització, on no s'ha informat de manera neutral els avantatges i els inconvenients que aquests canvis suposaven. No, crec jo, s'han escoltat o se n'ha fet prou cas dels suggeriments que han sortit dels veïns. Molts veïns ens n'hem assabentat, doncs sortim pel carrer, hòstia, això és direcció prohibida i ara què he de fer? Cap on he d'anar? Això ens ha passat doncs, els dos o tres primers dies. Jo crec que no és manera de plantejar aquests plans. Per altra banda, les reduccions de velocitat, i amb això estic d'acord, han de ser raonables. A Barcelona, jo crec que és fàcil, doncs, amb la quadrícula que tenen, dissenyar molts sentits únics, fer zones especificades, però aquí a Valldoreix, abans de fer tot això, jo crec, que s'hauria de veure quines alternatives hi ha i com ens hem de moure la gent que ens movem per Valldoreix, doncs per no fer ni voltes insuficients ni crear molts enrenous. El trànsit, a part dels dissenys de quadrícula, a mi em fa una mica l'opinió per sentit comú, que no és el mateix que passin 30 cotxes al dia per un carrer que en passin 30.000, per dir alguna cosa. Les mesures també han de ser diferents. I jo com a usuari que he sigut de bicicletes i he anat per Barcelona als anys 60 i 70 quan no hi havia ni carrils bici ni se'n parlava, quan la feia servir és perquè tenia la seguretat
que a casa meva la podia guardar i allà on hi anava també la podia guardar. Ara sí, s'ha començat a implantar la història aquesta de d'això de les bicicletes, que les pots desadintre. Però a mi me l'han fumat un parell de vegades. Llavors, clar, se't tenen les ganes d'anar amb bicicleta. No, no per molts carrils que hi hagi, si no tens la certesa que quan tornis te la trobaràs, malament res. Perdonin que m'hagi estès tant, però són motius de reflexió. Molt bé, gràcies. Lo de teòric m'ha tocat una mica, perquè jo pensava que almenys havíem estat ja passejant i circulant pels carrers, provat, mirat, ja com veu, ja, almenys hi ha unes quants fotos, així que l'hem vist. També hem mirat d'on venia la gent que anava a l'estació. És possible que es pot anar en més detall i pensar si ara sí seria més agradable, segur, de caminar a l'estació. Molts dels que agafen el cotxe 500 metres, quizás podien fer-lo també a l'estació a peu. Jo crec que hi ha moltes coses que tenim que parlar en aquest sentit. Molts fem. Jo tinc que confessar una cosa aquí, president. Que en la urbanització on vivia, a vegades també agafava el cotxe per anar 400 metres a tirar les escombraries. Vale, d'acord. Ens oblidarem en part de que formen part d'una societat que ha de funcionar conjuntament de tots. No? Les velocitats raonables, aquesta és una de les coses que tenim que pensar. No podem baixar totes les velocitats a tan poc que els conductors lo veuen com a incomplibles i, per tant, pren la justícia per la seva banda. Això és un dels problemes i per això també és important que hi ha un cert acord entre les coses i tots entenem el que estem fent. No podem, digamos, ja fer coses que no se poden complir. I per això també estem discutint. Jo diria una cosa, jo ja ho sap també, que com és obligado, i a més ens agrada, de fer reunions de participació ciutadana en els treballs de tram de mobilitat. I aquí s'ha fet també. D'acord. Que no tot pot sortir d'inici en aquesta reunió, ja ho sabem. Però, de dir que no s'ha fet, no és del tot correcte. Hem fet i hem escoltat, hem incorporat coses. I això també, diguem-ho ja, espero que es pot fer en aquest moment. Gràcies. Senyor Félix Mestres. Bon cap vespre. Senyor Thompson, a mi m'ha semblat molt bé la seva postura i retiraré-lo de teòric que ho tenia apuntat. No vull dir teòric perquè vostè no hagi trepitjat tot això d'aquí, però està clar, vostè m'ha trepitjat 10 vegades i els que vivim hem treballat doncs 10.000, no? Llavors sí que veiem coses que depèn del moment i les circumstàncies doncs, tenen un problema. I també dins d'aquest problema, si som una mica analítics, també tots hi hem buscat una petita solució. Jo vull fer una referència de que quan va arribar l'invent de les rotondes, que ens estalviàvem tots, no va fer una cosa estupenda, va venir a Alemanya, va passar a França, va passar aquí, i tots pues, aplaudim l'assumpte de les rotondes, que n'hi ha, i també hi ha una sèrie d'estudis per millorar-ho o per canviar-los o el que sigui. Però també hi ha una altra cosa, que aquí no es pot posar rotondes en els puestos de cruces difícils, però si hi ha els xamflans, i en els punts negres, jo vull dir-li que Vallès és diferent. O sigui, en la de teories, però Valldoreix és diferent, perquè com Valldoreix és una extensió de no concentració de població, sinó extensió de longitud. Són cases unifamiliars, és una ciutat jardí, amb tanques, perquè no es vegi res, però és una ciutat jardí, i llavors en aquest sentit han canviat moltes coses. I totes les teories, sense voler dir que vostè no pugui saber la cosa pràctica, totes les teories aquí no s'ajusten del tot. Perquè aquests plans de diputació, d'estudis, teòrics, tot això, aquí hi ha coses molt puntuals que es poden fer. I si resolvéssim aquests 4 o 5 problemes
grossos que hi ha allà, jo no veig canviant ni una sola direcció. Jo veig atent que la gent no parqués, coses que aquí s'ha discutit. O sigui, clar, era absurd trobar-te un carrer de doble direcció, aparcaments, autobús i basura i tot. Això era impossible. Estic a millorar i s'ha millorat el millor que hem pogut. Però la primera cosa que jo vist de sacrificar era l'aparcament. L'aparcament favoreix a 4 persones i la circulació favoreix a 400 o 4.000. Per exemple, un dels punts negres, jo vull dir coses puntuals perquè vegi que aquí els que vivim i trepitgem aquesta zona, per molt que vostè ho hagi trepitjat també, aplica normes generals. I aquí el que necessitem més que bé és petits detalls particulars. A la Rambla Jardinar, segueix ara en dues direccions, com que a mi em sembla bé, o sigui, s'ha pintat una línia groga que feia 20 anys que la demanava perquè en una curva no havia visibilitat i allà no havia la cortesia de dir passa que m'aparco. No el veies, però el trobaves, estava aplicat i hi havia un problema. Però aquí, per l'home jardí, aquí d'anar, hi ha un terreno que crec que és de l'Ajuntament, crec, i si no es podia comprar, que no hi ha bé, que faci un xoflar, perquè aquí ara han fet una sola direcció, però resulta que han deixat aplicar cotxes, ja se'ls treus el nas, i resulta que el cotxe no et deixa veure si puja o no. Bé, són petits detalls, però els que els trepitgem ho sabem. Petits detalls ho són, que en aquests canvis d'aparcament que hi ha, ara, quan hi ha un dia de posta de sol baixa, que n'hi ha molts, t'hi enganxes, t'hi vas de ple, perquè clar, tu estaves acostumat a anar per la dreta sempre, dos dies per la dreta, i se suposava que no hi havia un senyor parat. Se suposava que aquest senyor estava passant el mateix problema que tu, més o menys a poc a poc. Però si a sobre, ara és parat i intercalat, el sol no te'l deixa veure i tu t'hi trobes de ple. O sigui, diu, és una tonteria, doncs mira, la posta del sol de quan no hi ha visibilitat, aquests canvis d'això són fatals. Bueno, si fem això, que evitem els aparcaments i moltes coses jo crec que es poden anar millorant. I les normes generals que vostè pugui trobar a Vall Llobregat o Barcelona, tot això, amb algunes no està bé perquè s'ha anat tot el conjunt, però aquí hem de buscar la cosa molt particular d'aquí. Jo crec que la meva llei el vull felicitar perquè tindrés que vostè parli i ens ho digui les coses. I altres coses, també estem citats demà per tots els carrers, que no sé què volen fer, la Merla i el Pardal, que són els que estic jo. Volen durar un amunt, l'altre avall, un lío, perquè ara, amb el que tenim dues direccions, ens apanyem una mica. Si estem dues direccions, farem unes voltes com una voltufa, no? No és interessant que es vagi estudiant això, però jo vull dir que aquí, Vall d'Oreig, és diferent. Gràcies. Gràcies, Fèlix. Ja demà ja li explicaré, no es preocupi. Sí, tranquil, dormi tranquil. Jo crec que puc dir que ho hem mirat amb això, perquè no es pot fer d'altra manera. Si no, seria com estar com un elefant, aunque sembla que hem entrat com un elefant en la cristalleria. Espero que no és així. I segur que hi ha alguns detalls que podem parlar i que no hem acertat perquè no hem vist tots els àmbits. Tampoc a vegades, just com està el sol, i és un tema important, no sé. Una cosa important és, per exemple, el carrer del Baixador. Ara ens trobem que amb 3 o 2 de tensió han recuperat una diagonal fabulosa. Home, estem estudiant segur sobre aquella diagonal que pot solucionar totes aquestes petites problemes de dificultats. Jo crec que tot l'estudi de mobilitat estic assentat sobre el Rambla Baixador. Quan comencem un estudi de mobilitat, en aquest cas per la entitat municipal descentralitzada, amb ajut també de la Diputació, és perquè s'ha detectat que hi ha algunes coses que no funcionen. I estem també clar que Vall d'Oreig ha crescut, mentre que vostè ha viscut aquí, ha crescut el trànsit, hi ha més gent que utilitza el vehicle, etc. I en algun moment es té que fer algun salt d'escaló de la manera de fer. Llavors podem pensar que quizás aquest escaló s'ha decidit, per ara parlar teòricament, però ja ens entenem,
un any abans de temps o quizás per alguns dos anys massa tard. I això és una de les coses que és necessari, perquè el trànsit va augmentant, la inseguretat està ahí. El factor de seguretat no podem dominar d'una altra manera, perquè no podem posar un policia en cada cantonada. No? Tenim que buscar que ja està, i aquesta reunió que és molt cívica, això m'agrada, és una cosa, que podem anar en aquesta direcció. I la evolució de la seguretat viària en Catalunya ha demostrat que som molt més cívics ara que fa 15 anys, quan començava la gran cosa del menys 50%. Però no és suficient, perquè encara hi ha massa gent que mor. I en aquest espai tenim que moure'ns. Són moltes més coses que just si es pot aparcar o no aparcar. Els carrers vostres es pot pensar que hi ha diverses solucions, segurament. I no dic que el que hem proposat és el bast. No? Les persones, o les rieres, que la gent que va al Salón de la Música podrien anar caminant. En les rieres, no hi ha ni passera per posar les rieres. I jo me l'ho trobat, però què s'ha pensat per això? Això, antes de fer altres coses, feu la passera aquella, hi ha molta gent que la demana. Gràcies. I ara, Cristina Coll? Ja he fet la pregunta, gràcies. Senyor Arturo? Ara almenys d'escoltar una veu femenina en tot això, però no ha pogut ser. Bueno, sento que la meva veu sigui una mica més ronca. Però jo volia fer una mica de reflexió també amb les característiques especials de Vallvidrera com a localitat residencial. És cert que en els últims anys ha augmentat moltíssim, o molt, les persones que l'han adoptat com a primera residència, i per tant hi ha més volum de trànsit, però penso que, tal com s'ha dit, és un volum de trànsit molt relatiu, perquè hi ha unes hores bastant puntuals, perquè les característiques de l'indret fan que sigui un espai molt extens, amb unes parcel·les relativament grans i que fan que la densitat de població sigui relativament baixa. A més, hi ha una característica molt important, que crec que és important tenir en compte, que és que no és un lloc de pas. La Vall-d'Hebron no es pot anar enlloc, o molt pocs camins ens poden portar a que passar per Vall-d'Hebron, ara per ara, sigui més curt per desplaçar-se d'un lloc a l'altre, per anar de Sant Cugat a l'autopista, per anar a l'Hospital General o per anar a algun altre puesto. Pues ara per ara, tal com estàvem fins ara, els camins de Vall-d'Hebron no eren el camí que es podia agafar gent de fora per fer-los servir de pas. Per tant, els carrers de Vall-d'Hebron els utilitzem bàsicament la gent que vivia a Vall-d'Hebron. I la gent que vivia a Vall-d'Hebron és una característica que pot donar peu a fer un estudi en el qual, si hi ha una conscienciació ciutadana, si es fa una bona campanya de mentalització, si el poble hi està d'acord i té voluntat de fer-ho, és molt més fàcil arribar a una posició d'una velocitat reduïda dels carrers que en un altre lloc en el qual hi hagi molta circulació de pas. Això és indiscutible. Per una altra banda, també el fet de que també veig que moltes vegades ens trobem que unes individualitats que poden ser més grans o més petites, però que són individualitats, que són incíviques i que en aquest cas no respecten i van a velocitats s'extralimiten, doncs que hi hagi unes individualitats
al final perjudiquen el col·lectiu, perquè són aquestes individualitats les que s'agafen per defensar pues, que hi ha unes sinistralitats i que hi ha uns problemes que en realitat no són tants i que el fet que hi hagi uns comportaments incívics, pues, això passa aquí i passa a tot arreu, pues, fan que el col·lectiu surti perjudicat. Per tant, no creiem, o ens agradaria veure que realment quina importància té aquestes individualitats d'accidentalitat i de perillositat en un col·lectiu com el que nosaltres vivim i ens desenvolupem. Per una altra banda, jo fa 25 anys que visc a Rambla del Jardí, que és un carrer que sempre ha sigut de doble direcció, i amb aparcament lliure. Els veïns sempre ens hem posat d'acord sense cap problema, per lo menos jo no n'he tingut mai cap ningunet que n'hi hagi hagut, de decidir si aparquem a la dreta o a l'esquerra. Sempre s'ha fet d'una manera natural, sempre s'ha pogut circular, sempre ens hem cedit el pas amb un saludo, gràcies, amb cortesia. En 25 anys igual jo podria explicar que he vist 5 vegades en 25 anys algú que s'ha enfadat perquè s'ha quedat creat allà una situació de posar allò no recull i ara tu recules, que sempre s'ha acabat arreglant sense que hagi de venir la policia ni ningú, que al final tampoc ha sigut un problema greu, i que és un model en el qual s'ha aconseguit, sempre ha sigut també que la velocitat en general ha sigut reduïda, perquè que hi hagi cotxes aparcats redueix l'amplada de la calçada, i el saber que et pot vindre un cotxe de cara pues, també et fa estar més atent, i si et trobes el cotxe de cara pues, t'atures, et pares, no hi ha semàfors que també t'has d'aturar i parar, però t'atures i et pares per cedir el pas de forma cortès. I és un sistema que ens ha funcionat fins ara. En canvi, nosaltres ens donem compte de que el sistema de carril de circulació únic, més que aconseguir, que està per veure, que redueixi la sinistralitat, el que sí que estem segurs que aconsegueix és millorar la fluïdesa de la circulació. Aleshores, si aquest és l'objectiu d'un pla de mobilitat, que és que la gent que circula amb el seu vehicle de motor circuli més fluidament, trobi menys obstacles i pugui circular més lleuger pels carrers, de manera que indefectiblement va més ràpid, doncs realment el sentit únic li veiem un sentit. Però no és aquest l'objectiu que nosaltres creiem que ha de tenir el pla de mobilitat. I després ja per acabar, quan es parla de vianants, jo volia fer, perquè clar, es diu el vianant i s'entén la persona que ha d'anar caminant d'aquí fins allà. I el vianant està mal dit, o no és el que nosaltres volem. Nosaltres el que volem és la persona que pot obrir tranquil·lament la porta de casa seva i dir-los als seus fills, sortiu a jugar al carrer, o aneu a donar una volta en bicicleta. O sigui, el que nosaltres volem és l'espai compartit, no la via pública en la qual els cotxes puguin circular amb fluïdesa. I volia saber vostè què opina d'això. Pensava que més o menys ja havia contestat a part d'aquestes dubtes que bé, perquè d'un costat estem parlant que hi ha alguns carrers, no tots, on es pot fer aquest gest que estava parlant de deixar que els xavals poden jugar al carrer. Però no podem, per la extensió que té Vall d'Oreix, extendre aquesta situació a tots els carrers. Hi ha que ordenar alguna cosa. I això és el que hem intentat, i ho explico poc. Això és la raó per fer alguna exercitació
i també per pensar que aquesta imatge dels nanos al carrer requereix 20 o 10 km per hora, no sé quan, jo no podia aguantar 2 km o el que sigui a 10 per hora. No seria capaç. I quizás és el que es veu en l'estudi, que jo personalment no me crec capaç de fer. I crec que molts de vosaltres tampoc. I això és una qüestió, diguem-ho, ja de comprovació en moltes ciutats també europees i també d'aquí, que tenim que ser una mica més, diguem-ho, ja. Vosaltres dic que jo no soc realista, jo dic que quizás vosaltres no ho sou de tot. I allí tenim que buscar el camí de mig. No? Clar, que Martorell no és una ciutat de pas. Això està molt clar. I això també he explicat amb les dades, amb la figura de la ciutat. Però de solo tenir un punt de sortida i entrada, quizás perjudica a una part i concentra temes més el trànsit d'ahir, que tenim que pensar que seria millor de tenir diversos, doncs no tenim que conduir tanta gent, tants quilòmetres dins dels carrers de Valldoreix. Això és una de les coses que ens ha volgut de fer part de les propostes que hem fet. Està clar que necessitem les direccions úniques. Una de les coses que podem fer també en la Rambla Jardí és de donar una mica més d'espai als vianants. I això és el que promou, diguem-ho així, aquesta situació. Podem no estar d'acord en si lograrem o no, però diguem-ho així, això és la base que ens ha volgut fer aquesta proposta. Ja sé que els que viuen en un lloc que sempre han fet 25 anys una altra maniobra se senten, diguem-ho, descol·locats. Correcte, però diguem-ho, nosaltres tenim l'obligació d'intentar fer una proposta que va bé la suma de tots. Perquè jo en absolut estic deferent la meva parcel·la i la meva situació personal. Jo estic pensant en una idea més col·lectiva. He posat l'exemple de la Rambla del Jardí perquè és el que jo he vist, però no en això vull que m'interpreti que jo el que vull és defensar el model, ni molt menys. Bé, gràcies. Senyor Carles Biel. Senyor Ole, vostè és enginyer de camins i jo sóc industrial i per això el millor com és de camins, aquesta idea de la jerarquització i d'obrir camins no la tenim tant els industrials. I aquí el millor tenim competitivitats, els industrials sempre hi ha hagut una mica entre industrials i camins. No se sent? Oh, hòstia, ara massa poderen. A l'apartat 1.1 del seu estudi de mobilitat, el que afirma vostè, els quatre fonaments que poden contemplar és augmentar la integració social, qualitat de vida, no comprometre la salut dels ciutadans, aportar més seguretat en els desplaçaments i unes pautes de mobilitat sostenibles. La integració social, per res, no? Perquè no ha contemplat en tot l'estudi, no es contempla, no sé veure el comerç local com queda. La veritat és que ha quedat superafectat i amb disminució de clientela. Aquí tenim un senyor que té, que està present i que té dificultats amb la tenda perquè li ha baixat moltíssim per el canvi de direccions. La qualitat de vida, evidentment, integració social, també és el que ha dit en Noguer últimament, no? Però evidentment ara està la gent més allà del tenir únics sentits amb quan tenia dobles sentits. La qualitat de vida, amb això també.
Salut als ciutadans, doncs no. Jo crec que amb aquest balanç que vostè feia abans de pol·lució, contaminació, ara hem augmentat. N'estic segur, no he fet, bé, evidentment jo a casa meva he augmentat, però de nassos, no? Perquè tinc tots els cotxes allà patint de 0 a 40 en 20 segons. I seguretat, doncs, digui'm el que dic, jo no ho sé, vostè segur que ho té més clar, el tema seguretat, però jo per mi el raonament bàsic és que l'única direcció té una tendència a accelerar-se al conductor, entre altres coses perquè no té cap impediment i totes les vies d'accés són... té prioritat ell. No? Per tant, jo d'aquests 4 punts, dels seus principis bàsics de l'estudi, no els veig enlloc. Respecte a la seguretat, vostè ens ha tret aquí una filmina en què hi havia un gràfic d'accidents amb víctimes. Jo no sé si és perquè no està ben informat, no li ha arribat bé aquesta informació o que se li ha donat el que li ha donat, li ha donat malament, però a nosaltres ens ha donat una altra informació respecte a aquest gràfic. No és amb víctimes, sinó amb intervenció de la Guàrdia Urbana, que no vol dir que siguin víctimes. Per tant, això s'ha de mirar, no? Perquè no, si ha condicionat amb algú a l'estudi, doncs no... Bueno, jo el que li volia dir és, amb la línia del Noguer, no? Del nostre company Noguer, jo si rebo un encàrrec, jo soc enginyer industrial, no? Llavors, un encàrrec, doncs fas els elements, els llogues, contemplació, estudies l'altre, no? Fas el projecte, fas la instal·lació, procures que jo rulli, no? No tens la seguretat mai de que rullarà fins que no ho sents en l'estómac, no? No ho sents interiorment. Això em passa a mi. Jo és que jo li preguntaria si vostè interiorment creu que això funciona o que fent alguns canvis podria funcionar millor. Uns canvis serios, perquè això ara per ara no funciona. Si no li diu el seu jo profund, li diem les de fora. Això és de posar-lo molt, molt, molt difícil. Però bueno, està bé perquè què puc dir, diguem-ho, d'estómac, per parlar sinó de cor, però també, que intentarem acomplir el màxim possible aquests anunciats inicials i també que sigui aplicable. Són anys que s'ha anat, diguem-ho ja, hilant una manera de fer. Hem escoltat moltes vegades que al comerç no li agrada ningú canvi, el que havia sempre era millor. La cosa és que, diguem-ho ja, on s'ha actuat, o almenys on jo he pogut participar en una actuació, a curt, també mig i llarg plaç, ha sigut un acert. Perquè s'ha donat més possibilitats dels vianants d'acceptar-se als comerços. I això és una cosa que ja sé que hi ha comerços que no, que viuen, diguem-ho ja, de detalls de com va la regulació, ordenació del trànsit. Però la majoria no. Van perquè hi ha un ambient que realment atrau els clients. I això és el que hem d'intentar buscar. Que no ho hem lograt, això és una cosa. En la seguretat viària, aquí, que no està aquí les dades de les intervencions de Guàrdia Urbana, és dir, aquí tenim els resultats. El resultat com ha anat aquests anys aquí, des del punt de vista de víctimes. No estan tots. Estic d'acord que no estan tots.
és que aquests números són treballs urbans. Són accidents amb víctimes registrats. Són accidents amb víctimes registrats. No. No, no, perquè què és una víctima? És una que ha mort? No. No. És un que ha roto el braç o la ceja o està hospitalitzat dos dies o tota aquesta cosa. No estan parlant, no estan parlant de morts, perquè això és un, com dir, és una incidència greu, evidentment, però també és una incidència greu de, com que en el meu cas, de tenir la clavícula trencada. M'ha canviat la vida. I això, tenim que pensar més enllà d'això. Per això, hem analitzat la situació i aquestes intervencions amb gent ferida. Però no estan tots, perquè hi ha més en els hospitals que no figuren aquí. Per això és una altra cosa. Vamos a ver. Són més o menys del mateix direcció enginyers, no? I en aquest sentit, és dir, jo he anat evolucionant de ser un enginyer de camins, de que solament traçava camins, per això fa 50 anys, en Copenhague, a intentar incorporar, i ho dic la qüestió de l'estómac, la cosa de definir, de ser un enginyer de trànsit, que no era d'inici, que com posava semàfors i altres coses que vam fer vosaltres, a ser, a partir de seguretat viària, a definir la mobilitat humana. I això és el que me mou. Que ho aconsegui ja és una altra cosa, però almenys jo puc dir que és un intent aquí, i això també dona una sèrie de discussions forts, em podria dir, amb el client, perquè no necessàriament pensem exactament en la mateixa direcció, però es va buscant una solució on amb qui jo també puc viure. No vol dir que és la total ideal, perquè no pot ser, perquè és una qüestió d'arribar a un acord. Gràcies. Jo, Andreu. Bona tarda. Jo, l'exposició que ha fet, ho ha centrat tot, hi ha un nucli central, cap cadena, que tothom entra i passa per allà. Jo, desgraciadament o sortosament, no hi passo quasi mai. Vull dir, visc a Vallbreig, surto cada dia a Vallbreig, tinc que anar en cotxe perquè on tinc que anar en transport públic, tal com està apuntat, estaria una hora, i en cotxe trigo 10 minuts. I cada dia tinc que sortir per l'Hospital General. Visc a Sant Rossinyol, Ramon Escaiola, i la sortida no m'ha canviat. Vull dir, vaig com anava abans. Per tornar a casa, sí. Per tornar a casa, tinc que passar perquè carrers peatonals, en doble direcció, amb camions que a vegades paren perquè descarreguen, o sí que descarrega, i es munta un caos important. Tot i això, hi tinc que fer més quilòmetres i molts més punts negres que no tenia abans. Sí, quan tu puges, passeig del Nar, i vol girar a la dreta, a Rama del Jardí, allà hi ha un cotxe aparcat i és doble direcció. Tinc que parar abans de girar. I allà hi ha hagut més d'un accident. Vale? Ara, aquests dies. Llavors, vas, alternativa, em fico per altres carrers més petits, dobles direccions, o els veïns d'allà, evidentment que per aquells carrers que els veïn per hora. Però el que no és de rebut és que per arribar a casa, quan hi ha carrers normals, o sigui, si tinc que anar per carrers d'única direcció, faig 2,5 km més cada dia. Vinc dues vegades a cada, 5 km més cada dia. Entenc que no sóc l'únic que viu vist per aquella zona i que fem el mateix, perquè molts cotxes veig que entren i surten per allà. La segona,
i una altra sortida cap a Sant Cugat, que és tot Ramon Escaiola, i una altra entrada també, que és tot per Ramon Jardí. Evidentment, la gent que va amb bicicleta de sortida pot anar molt bé, amb algun entrebanc, perquè hi ha un carril bici ara més petit, ara més ample, ara no saps si és doble direcció, ara com els ciclistes volen girar el carrer a la dreta i van per l'esquerra, se't posen pel mig i el cotxe es d'anar igualment a poc, amb un perill que quan li dius, escolti, és que vostè té un carrer bici, diu, sí, és que has de girar a la dreta i ja m'hi poso. No sé, llavors per què ens serveix el carrer bici, aquelles peones al mig que el que provoquen és més accidents, perquè normalment no es posen en paral·lel a les aceres. Es posa una mica inclinada perquè si algú es desvia, retorni al seu carrer. No sé si s'hi ha fixat, però jo, per almenys el que les he vist muntades, les he vist així. Veig que les bicicletes, moltes vegades, tornen a repor Escaiola en qualsevol direcció. Va cara. I moltes nits la gent no porta llum davant, la porta al darrere. I amb uns cotxes aparcats ara un cantó, ara l'altre, no m'he menjat més d'una de miracle. Tot i anant a 30. Vull dir, per mi hem perdut seguretat. O sigui, la sensació meva és que tinc molta més inseguretat. Perquè abans sabia que em venia gent de cara. El comú ja és la màquina de neteja a l'Ajuntament. És a dir, com no som una quadrícula, evidentment quan has de netejar el carrer, si has de donar tota la volta per tornar a fer l'altre cantó, no ho fan, perquè direcció. Això és la seguretat? Això és la mobilitat que busquem? Vull dir, quan tu saps les regles del joc i com funcionen, molt bé, però quan et trobes les sorpreses que pots trobar, la gent no ho pensa. Per últim, doncs, evidentment, la gent que em ve a veure. A Llorenç, molta gent tenim amics que ens ve a casa a dinar. Jo tinc de sortir amb el cotxe a buscar-los. No saben arribar a casa. No saben com arribar. M'he trobat, quan veus un cotxe ja d'aquesta reparto, el paro i dic, què té problema? Diu, sí, és que no sé on anar. Dic, no sé com arribar-hi. Perquè, clar, el GPS li va fent donant voltes. Vull dir, s'ha fet un caos. Jo no sé si aquest pla de mobilitat ens fa moure més realment. Sí, sí, és un pla de mobilitat que ens fa moure més perquè fem molts més quilòmetres, gastem més benzina, contaminem molt més, la gent en bicicleta la fa servir menys perquè les contradireccions no la pot fer servir i ho ha deixat d'anar. Vull dir que raríssim. Vull dir, jo, sincerament, vivia millor abans del 16 de desembre. Molt bé. És un exemple. I hem escoltat, com sempre, diguem-nos atentament, però hem intentat fer un càlcul del total de quilòmetres de tots. I això és el que estava també exposant abans. És on arribem nosaltres de calcular el que feu tots amb també les noves direccions. Ja sabem que hi ha alguns que té que conduir més. També passa que hi ha una sèrie de gent incívics que creu que jo sempre he anat així, no tinc que mirar ninguna senyal, no tinc que fer això, i llavors ja t'encontres en una situació sorpresa. Sí. Quizás una de les coses, i és un dels meus temes favorits, és que quan fas un canvi tenies que, durant un temps, senyalitzar doblement o triplement per estar segur que la gent s'entera que hem fet un canvi. Però bé, això és un... Com ets marcat contra la cara, eh? Jo dic, què tu vas? Jo el cotxe la neteja a l'Ajuntament. Els ciclistes són com els vianants, també, que jo ho defendem. Són un problema. Però és una qüestió de civisme. És un problema perquè, diguem-ne, ja van a buscar
el que ells creuen que és el seu dret de manera de moure's. D'acord? Però ahir tenim també d'intentar, com el mateix que s'intenta fer amb els conductors, de posar-los en una sèrie de regles de joc. Heu vist, avui em sembla que és, a Barcelona, que surt, diguem-ho ja, una norma perquè els ciclistes no han sabut entendre el ciclisme. Nada, i res de ciclistes a les corrides. I això per què? Perquè diguem-ho ja, alguns ciutadans que en aquest cas no han diguem-ho ja, entès que tenim que conviure tots, ja que siguin unes regles. Però bueno, això és un llarg debat. La meva pregunta anava dirigida que aquest canvi fa que els ciclistes deixin la bicicleta al final. Perquè hem d'apartar bé moltes més pujades, té molt més trajecte, amb la qual cosa el que busquem és que la gent utilitzi la bicicleta, no el corrija. Gràcies. El senyor Joaquim Cardoner crec que és el senyor que ha marxat d'aquí, per tant, anem exhaurit el temps. Hi han demanades, han intervingut 8 persones, hem estat 3 quarts, no, hem estat una hora perquè intervinguin 8 persones. Ho dic perquè hi ha 6 paraules demanades. Per tant, jo us puc donar, evidentment us dono la paraula, però si us demanaria sobretot molta rapidesa en fer-la i per tant doncs, intentem que en un quart d'hora ho puguem solucionar. Aclarar un tema que s'ha esmentat aquí, que és el de l'escombradora. Totes les escombradores es escombren d'un cantó. Per tant, obligatòriament, l'escombradora té que anar en contradirecció per escombrar. I, a veure, evidentment, no sóc el tècnic per dir-ho, però això per descomptat. I, per tant, si us trobeu escombradora de cara, que és el cas que suposo que ha dit el senyor Andreu, suposo que se l'ha trobat a 10 per hora. No s'haurà trobat a 50, 60 per hora, perquè el que està fent és escombrar. Sí, però quan hi ha cotxes aparcats, la troba de cara. Però què fem? Traiem els cotxes per escombrar o...? No, però... Hi ha un problema, la resposta és... Però l'escombradora, el problema estava ara, estarà abans, estarà demà i estarà sempre. Perquè l'escombradora, ja dic, només escombra per un cantó, per tant, doncs, va una direcció, quan dic escombrar la seva del cantó, tant de picar en tota direcció. Bé, doncs fem això que hem dit. Us passo la paraula a les 6 persones que han demanat la paraula, però sobretot molt breument, sisplau. Senyor Miquel Lluet. Sí. Senyor Torson, sabem que coneix la sensibilitat dels veïns, sabem perquè se li ha entregat un document, encara que fa molt poques hores. M'ha fet gràcia que esmentés vostè el civisme en què s'està produint aquesta reunió, perquè, bueno, fa molt poc temps, fa només 3 mesos i mig, que s'ha sortit aquest moviment arran d'aplicar o haureu d'aplicar el pla de mobilitat i des del primer moment hi ha hagut un civisme extraordinari, extraordinari. Dins del conjunt de veïns hi ha una quantitat de 1.000, de 700, segons com es comptin les firmes, però hi ha molta gent. Molta gent per un tossell molt petit de Valldoreix. Molta gent. Dins d'aquesta gent hi ha professionals, hi ha comerciants, hi ha mestresses de casa, hi ha professors d'universitat, hi ha de tot, hi ha de tot, hi ha de tot. Hi ha treballadors manuals, etcètera, etcètera, etcètera. Dintre de tots aquests també hi ha alguns arquitectes, entre ells jo, que el conec a vostè des de quan estudiàvem. Vaig tenir la sort de col·laborar amb el doctor Ribas Piera i amb el Manel de Sola Morales i en aquells moments vostè ja començava a ser un exemple per molts de nosaltres. Ens hem mirat del dret i del revés tot el tema de la mobilitat i de l'estudi de mobilitat. Potser, vostè ha mencionat al començament la reflexió social, al començament potser no es va fer prou bé ni per part de l'entitat ni per part dels veïns per no participar-hi massa. Tots, en les reunions que hem tingut, hem assumit el nostre gra de culpa. El que sí que és cert, el que sí que és cert, però, que moltes de les coses que s'han anat aplicant o que es van aplicar tot el parany, de dir que es tenien que aplicar fins al 31 de desembre perquè la partida s'esgotava, es va fer de pressa i malament.
El fer-se de pressa i malament va generar una reacció molt forta dels veïns que, tot i siguem cívica, estem absolutament en contra de com s'ha tirat endavant això. Jo li voldria demanar dues coses només. La primera és que es parla de mobilitat, s'ha parlat de cadena, el senyor Fèlix ha dit uns casos extraordinàriament clars i rotunds. Can Cadena és el que és. El comerç de Vall d'Oreix és el que és. Fa pocs dies aquí mateix està exposat uns documents de la nova centralitat de Vall d'Oreix on està present, un nou centre comercial. Avui el comerç de proximitat és el que ens dona peu a anar a peu. És el que ens ajuda a apropar-nos en el comerç de proximitat. Si anem a fer el que es vol fer, acabarem amb que la situació serà de desastre total pels petits que encara queden de comerç. Però bé, això són anècdotes que es poden parlar més endavant. Jo només volia dir una cosa. Arran de la mobilització que hi ha hagut, ciutadana, cívica, absolutament veïnal, despolititzada totalment, l'Ajuntament ha optat per una cosa de dir, escolti, si això no els agrada, els hi canvio. Si això no va massa bé, tirarem el carrer cap amunt en vez de cap avall. Jo li vull demanar a vostè, o vostès, els seus membres del seu equip, han seguit això? Que en reunions parcials de veïns, carrer per carrer, o trossets de carrer per carrer, s'han fet promeses. Que el que han muntat és un jardí que és molt difícil de sortir-ne ara. Si hi ha la implementació del planejament, jo no sé si vostès la van poder seguir fil per randa, perquè sí que l'únic que veiem eren les furgonetes que anaven pintant i despintant, vostès van poder seguir la implementació de la manera que es va fer? Segona pregunta, vostès estan d'acord en que una cosa que s'ha implementat sense la discussió necessària que s'ha hagut de fer i que avui tenim la sort de tenir-lo vostè aquí i d'estar-la fent, que ara es vagin canviant, anar-te avall, ara diu, no, sí, serà amunt. El passeig de Rossinyol, el canviarem. El port, no el farem de vianants. El no sé què, farem una altra cosa. Escolti, senyor Thorsson, si vostè... M'agradaria que m'escoltés, senyor Thorsson. Estava anar-te amunt, ara avall, o al revés, i Rossinyol, i tal. Si vostè, que és l'autor, signant d'aquest document, com a professional, que tots, alguns o bastants, són professionals, té una certa possibilitat, respecte al seu client, de dir que en tant quan hi ha hagut aquesta reunió profitosa a la que cal agrair per la seva autoritat, per la seva maestria, que estigui avui aquí i que ens hagi explicat el que ens ha explicat i que ens hagi escoltat, si vostè té alguna possibilitat de dir a l'entitat aturem això fins que no hagin fet una reflexió molt més profunda amb els veïns. Molt més profunda és, el proper dia 8, nosaltres tenim una reunió amb els representants, que només han tardat dos mesos en aconseguir-la, amb els representants de les 1.000 signatures, i la nostra proposta és ser, aturem, no fem més canvis precipitats, aturem, estudiem el que s'ha fet, veiem amb el que es pot millorar, veiem el que s'hagi de millorar, i, mentrestant, no anem fent més reunions per engrescar i intentar convèncer a veïns prometent-los que les seves petites coses seran solucionades. Gràcies. Bé, hem quedat que serien breus, senyor Lluany, em sembla que no. Ja, però és que clar, vostè sol ha consumit 5 minuts. Ho dic perquè si hi ha una intervenció en la mateixa línia, hem de deixar-ho aquí. Gràcies. Crec que està bé, no he seguit fil de randa totes aquestes reunions i totes aquestes coses, però estic aquí. No, jo crec que això és una cosa i segurament podem, si vol, sentar-nos i mirar les coses. Està clar també que una cosa és un plan de mobilitat. I una altra cosa és la possibilitat que pot tenir en un i altre moment l'entitat i per a posar tot en marxa que estava previst. Hi ha una cosa que estava dient abans,
que lo fa des del punt de vista nostre difícil, no s'ha arribat a tenir un pla d'etapes o el plan B. Digamos ya, si hi ha alguna cosa que fa. Estem, digamos ya, disposats a fer patir, digamos ya, el que hi ha que fer. Gràcies. Jo Morillo. Bé, com que ja n'he intervingut molts, hi ha algunes coses que he anat atxant i per tant no repetiré. D'entrada, m'agradaria destacar de totes les coses que han dit i agraeixo a més l'oportunitat d'haver-lo escoltat i conèixer-lo i a més amb aquesta presentació, però jo em quedaria amb dues frases. La primera, que una de les primeres que ha dit, diu això no és blanc i negre, per tant hi ha grisos. I això, a mi particularment, em dona peu a poder aquestes reflexions, manifestar-les i apoyar-les moltes de les que s'han dit, amb més o menys intensitat, però crec que aquest pot ser la via de solució. És a dir, les coses no són ni blancs ni negres, entre parèntesi, a vegades en algunes de les dependències d'aquesta casa se'ns han dit que les coses, bueno, depèn com es miri, eren absolutament negres o eren absolutament blanques. Per tant, agraeixo aquesta manifestació. La segona és... ha dit que era un model integrat, això que parlava de mobilitat sol no tenia sentit i per tant anava lligat a urbanisme i un altre terme que se m'ha escapat a l'anotar-lo, però bueno, amb lo de mobilitat i urbanisme, per tant mobilitat i on estem i la centralitat i tot allò, entenc que és un concepte que ens fa pensar que no podem discutir de les coses aïlladament. I en bona part de la seva argumentació ha parlat, per exemple, de l'estació. Bueno, jo, com també s'han dit amb algunes altres xifres, les crec, les que em diuen, perquè segurament és més seriós i més rigorós la presa d'informació que han fet vostès que el que jo pugui haver fet o les impressions que en tinc. Però em sobta la xifra que ha donat de l'estació. Si jo faig un càlcul aritmètic pura, de les persones que tenen cotxe i els que es mouen des d'un cantó i un altre cap a la plaça de Can Cadena, no em quadra que 7:45 als voltants de l'estació no es pugui deixar el cotxe. No em quadra. Per tant, jo diria que hi ha moltíssima gent, jo em conec personalment, que de Sant Cugat, de Mirasol, de Rubí, de Manresa, aparquen aquí a l'estació de Vallès. Per tant, aquest és un fet, en tot cas, jo diria, revisem una mica la presa d'informació, igual que el tema dels... El concepte és el dels ferits. Allí també em sobte que hi hagi tants ferits. En qualsevol cas, i en relació amb això, jo, i aquí ho vaig fer una altra vegada aquí, jo crec que hem d'introduir un altre concepte, que és el de l'accident evitable. És a dir, les mesures de les polítiques públiques, la seva efectivitat, es medeixen en termes que puguem corregir el que passa. Perquè sempre hi haurà, i estic d'acord, l'individu, que per molt que li diguem que la velocitat màxima és 30, anirà a 300, i que es posarà en direcció contrària, jo sí que he trobat cotxes en direcció contrària a Ramon Arcaiola, i bueno, això és inevitable per la pròpia conducta humana. Ara, n'hi ha altres evitables que són les que hem de tractar de reduir amb aquesta tendència asimptòtica a l'accident zero. I estic amb això d'acord. Bé, jo visc en un carrer bèl·lic, també ho vaig dir aquí, ara hi haurà carrers especificats i carrers bèl·lics. Jo visc en un carrer bèl·lic d'aquests que era de dues direccions i ara és una. En el que, a més, aquestes dues direccions, i em ratifico el que has dit de Ramon del Jardí, jo estic a Ramon Escaiola, abans, quan ens trobàvem amb l'altra direcció i un cotxe aparcat i no sé què, i teníem que aturar-nos, ens aturàvem, i jo fins i tot a vegades havia baixat la finestreta i li havia dit a la persona que no havia respectat la prioritat, i que, escolta, coneixes el codi de circulació? En tot cas, recorda que l'article tal diu que la preferència la té el... i feia una mica d'educació viària. Bé, que sóc professor, això és que em ve una mica de nena. Però jo no he vist mai un tema d'inseguretat. I pel meu, pel davant de casa, els cotxes ara corren molt més que corrien abans. És a dir, aquesta situació de la doble circulació, algun cotxe aparcat aquí o algun cotxe aparcat allà, d'alguna manera, jo, de la meva perspectiva personal, no creava ni inseguretat ni conflictes. Sota cap concepte. Perquè, a més, com també s'ha dit, la intensitat de la circulació és la que és,
no és a vegades la que molt exageradament se'ns vol dir, i a més està molt concentrada amb la franja horària de l'entrada i sortida dels col·legis. El resta del dia, Valldoreix, per sort, segueix sent una ciutat amable. Finalment, com a última consideració, hi ha qüestions que bueno, podem tirar els pals aquests dels telèfons i tal i fer les voreres més amples, però resulta que els contenidors, que ara ja no existeixen, que van estar al carrer, ara els substituïm a vegades doncs, per els sacs de rosa, que ens sembla que comptant l'amplada del sac de rosa i la cadira de rodes ampla i el vianant que ha de cedir el pas, o el sac de brossa, o la cadira de rodes, o el vianant, un dels tres va per la cera mentre hi hagi vorera. Per tant, hi ha elements també que s'han de considerar. Finalment, les preguntes. La primera, vostè coneix alguna experiència d'altres poblacions semblants a Valldoreix on això que reclamem de mínim de regulació viària hagi estat efectiva? És a dir, aquest acord entre els veïns hagi estat realment efectiva? Segona pregunta, coneix alguna experiència de tots aquests anys que porta, de 50 anys, a on les solucions parcials de tractar per carrer amb els veïns i donar-los la solució particular a cada un d'ells hagi estat una solució efectiva i no hagi resultat que hem donat la volta al mitjó completament al pla de mobilitat, fins i tot el que han proposat l'entitat fa 3 mesos? I tercera pregunta, com és que dins de les grans prioritats, i en la seva exposició ho ha dit en segon lloc, no es parla en absolut del transport públic? És a dir, clar, si no podem anar a l'estació d'una altra manera, hem d'anar en cotxe. Jo he vist que a 2 quilòmetres, un veí un dia em va dir que per anar en bicicleta donar la volta per l'arxiu per mig Sant Cugat, dic, sí, home, clar, llavors necessitaré una hora anar en bicicleta a l'estació. Jo hi voldria anar, però bueno, fa molta pujada. Sí, jo agafo el transport públic molt sovint, però bueno, segurament l'agafaríem tots plegats molt més si aquest transport públic es presentés com una prioritat absoluta. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Murillo. Hem quedat de que intentaríem ser breus. Vostè ha doblat el temps, ha doblat el temps del senyor Llobany, i això ha fet que la resta de gent no pugui intervenir. No, i a més vostè ha fet 3 preguntes. Però és que ho hem dit. Escolti'm un moment. Perdoni. Perdoni, a l'acte el porto jo i per tant... Sí, però volem, ja que estem... Tot això val molt diners de quilowatts... Escolti'm una cosa, sisplau. Vostè si vol intervenir demana el seu torn i intervé després, sisplau. Bueno, ho demani. Us demani i si complim amb el que hem dit tindrà vostè el seu torn i si no n'hi haurà torn perquè hem dit que fossin breus i per fer 3 preguntes hem estat 10 minuts. Però, perdoni, però ho sento molt. No, escolti... No solament la seva. O sigui, el que la majoria de la gent que està aquí vulgui... Escolti, però bé, un moment. Llavors, vostè per què es pensa que hem convocat aquesta reunió? Sí, hem sigut els primers a fer-ho. Bueno, mira, jo soc tonto. No, però estem dient que si hem convocat precisament que vingui aquest senyor i doni explicacions és perquè estem sensibilitzats amb el problema. El que passa és que el que no es pot fer és, si establim unes normes que vostès per altre cantó estan defensant de civisme i tal, i que a mi no l'estan complint aquí. Estem dient que siguin breus, per favor, i resulta que per fer 3 preguntes de 10 minuts. D'acord? No estic d'acord, eh? Pues miri... Jo diria aquí que la relació veïns, administració, i en aquest cas consultor, se té que canalitzar. Perquè si no arriba les coses al consultor no pot fer-ho i això estàvem parlant d'abans, quizás no ha funcionat del tot bé. Totes les informacions aquí en l'altre. Bé, hem escoltat el que ens han posat endavant.
I per tant, llavors ja el pla ha sortit així. Que un pla de mobilitat pot funcionar amb retocs que hi ha entre l'administració en reunions amb els veïns, sí. Això funciona, com li diu, contínuament, des dels detalls petits, fins a solucions alguna cosa més grosses. També algun carrer, o dos carrers, o tres, de direccions unides que poden ser al revés. Correcte. I pot funcionar. No vull dir amb això que funciona bé per a tots els que viuen. Això és una de les coses que tenim que pensar clarament, que no tenim, amb molta gent d'experiència, aquesta atuta que diu que tot van guanyant. Ens gustaria tenir la qüestió que està molt de moda en la comunitat europea, que diu win to win, no? Que ganarem tots. Jo no he arribat ahir, per tant, tenim continuar parlant. Jo crec que segurament hi ha alguna cosa de veure plan d'etapa, les coses que se poden fer en aquest moment, quizás no són tots, i veure com podem continuar amb això. Transport públic. Sí que l'ho he mencionat, estava aquí, està en el treball. Però hi ha una cosa molt clara, que el transport públic necessita molt més financiació que canviar una direcció de carrer, ja ho sap. I això és un dels problemes, posar la freqüència de 15 minuts a 10 minuts és una inversió o un gasto, diguem-ho així, molt important. I això, hi ha propostes, sí que hi ha a l'estudi, però aquesta és una qüestió entre veïns i també l'entitat municipal descentralitzada. Es pot o no es pot? I és part del mateix debat que hem tingut, però ja pot dir tu, en Sant Cugat, que no s'ha pogut arribar a el que volíem tot. No? Molt fàcil si volem més transport públic, però ja poc. Bona nit, jo intentaré ser breu. Gràcies, abans de tot, al senyor Thorson per estar aquí. A mi m'hauria agradat que la seva presència hagués estat justament quan s'implementava el pla de mobilitat, no ara. Ara forma, jo crec que vostè ha caigut amb un parany, i és un parany, en aquest cas, l'imposta a l'equip de govern. I ha de defensar aquí, des del punt de vista tècnic, el com, que probablement és defensable, però jo em quedaria amb dues qüestions que vostè ha plantejat. Una, que això és un pla de mobilitat, de fet, el seu és l'estudi, de fet, la seva empresa, però que poden haver-hi d'altres. Punt número 1. Dos, que quan es començava la implantació, justament el que començava era el diàleg. Jo li puc dir que això no ha estat així. Estem, si no m'equivoco, amb la, jo crec que tercera, quarta reunió, amb la que es parla del mateix i tornem a repetir els mateixos arguments, alguns dels quals des de la perspectiva veïnal. Ningú nega el procés de participació ciutadana. Escolti, jo hi vaig participar i he participat en altres processos i he estat el més nombrós. Però és que això també és participació ciutadana. I és que la recollida de 1.000 signatures i el moviment veïnal que s'ha fet en torn a l'aplicació d'aquest pla també és participació ciutadana. És que la participació en dues audiències públiques de 150 persones també és participació ciutadana. En una d'aquestes reunions es va dir des de l'equip de govern que els veïns havien fet un manifest però no havien aportat cap solució pràctica. Jo, segons tinc entès, crec que sí que s'han aportat
solucions pràctiques i, a més, inspirades pels mateixos eixos que motiva el pla de mobilitat, que probablement serien els dos, de seguretat viària i de sostenibilitat. Per tant, jo el que demanaria és que hi hagi, que vostè, sisplau, torni a insistir en aquests dos punts i aconselli a l'AMD, en aquest cas al senyor president, i al senyor president li demanaria que prengués el compromís, que ja va prendre una audiència pública, de dir que el moment, i que a més a més se li ha sol·licitat reiteradament, fem una moratòria d'aquest pla i estudiem conjuntament, tot i l'AMD, els tècnics i polítics de l'AMD, juntament amb les propostes dels veïns, que sí que hi són, i són de caràcter pràctic i aplicable, i arribem a un consens d'aquesta manera. Si això ha de passar per una nova participació ciutadana, escolti-me, sota el meu parer, no crec que sigui això negar l'anterior, sinó que és avançar justament i amb una participació fins i tot més nombrosa. Per tant, el pla que sortís d'allà encara quedaria d'alguna manera més recolzat per tota la ciutadania i més consensuat. Gràcies. Senyor Alonso, no s'ha fet cap actuació més des de que tenen el compromís que no es portava res més. Es van fer petites coses que s'havien de modificar i errors que la mateixa empresa havia comès, però no s'ha fet cap actuació més i el compromís segueix vigent. De fet, s'han mantingut reunions, el senyor Tolson està aquí, oferim inclús la possibilitat doncs, que el senyor Tolson pugui intervenir en totes aquestes reunions o inclús fer una comissió, si creu oportú, fer una comissió on amb els veïns es puguin discutir les coses. En cap moment hem diguem, ni desatès els veïns ni desatès les reunions que hem hagut. Hem reconegut en el seu moment que havia comès algun error en el moment d'implantar l'estudi, sobretot en una zona concreta, però també es va dir que no s'actuava més, no es feia res al Regla del Jardí, i al Regla del Jardí no s'ha fet res. Inclús, al Regla del Jardí s'han posat el radar, que crec que vostès l'han vist, i ara tenim tota una sèrie de dades on ens diuen els vehicles que passen diàriament per Regla del Jardí i les velocitats que circulen. I els puc dir que al Regla del Jardí passen una mitja de 1.800 cotxes al dia, a unes velocitats que han arribat a estar, quan hi ha un promitge, sembla que està a 39 km per hora, i han arribat a velocitats de 76 o 77 km per hora. Hi ha tot tipus de mesures. Sabem horàriament quantes hores passen en cada franja horària, quantes vehicles passen en cada franja horària, les velocitats mitges i el número, diguem, de vehicles total. El que vol dir que setmanalment, per la del jardí, passen 11.000 cotxes. Ara, no, perdona, Ronda Jardí sigue siendo, pero ya, pero digo, estamos tomando medidas, hemos tomado también medidas de Ramón Escayola, lo que pasa que nosotros no las tengo aquí, pero no, evidentemente iremos tomando medidas de todos los sitios para intentar buscar soluciones. Nosotros en ningún momento hemos dicho que no vamos a escuchar a los vecinos, que vamos a tirar para adelante a cualquier actuación, pues prometimos, me lo digo en castellano, ¿vale? Es va comprometre, doncs, a no, si no us ha donat castellà amb vostè, bueno, se m'ha ido, perdó, doncs que es comprometia a no fer cap actuació més perquè donàvem pas a establir un diàleg i tal. Amb el que han comentat per aquí també, a veure, s'han parlat amb veïns de carrers perquè també volíem saber buscar de carrer quines problemàtiques tenien i, per tant, em sembla que això és del tot, diguem, democràtic i del tot ser propers a la gent, no? El fet de poder parlar amb els veïns de cada carrer, no sembla que això no sigui un problema, en canvi us ho heu tirat encara com dient, es creu també pels veïns, no sé, em sembla que no. Tot el que he dit és cap problema i que en tot moment la intenció de l'AMD és recollir les problemàtiques que s'han creat i intentar buscar solucions. Però aquestes dades no... Us donen les gràcies per... Els donen les gràcies... És que hem exhaurit el temps. Hem dit que faríem fins a les 8:30, són les 9:10. Ens hem accedit... Concretament falten per parlar 6 persones. O sigui, si tinc que donar una, tinc que donar les 6. Però bé, vostès han anat a girar la mà i han anat a apuntar a la gent.
Repeteixo, estem oberts. Però si intervé vostè, intervé tothom. Però jo li dic 30 segons. 30 segons cadascú de vostès. Vinga. Mentre vostè estava parlant, jo estava al·lucinant aquí, perquè porto 30 anys i deia mi papa, mi casa. Pensava que era extraterrestre, perquè tot el que deia és que no em quadrava res. I ara va a la conclusió que tenia davant de casa, han tingut sis víctimes. Però doncs, ja caure, vas caure jo, caure un altre, okay? En fi, una cosa és... Segon, l'objectiu d'un poble, el que vol i desitja el poble és el que marca tots els parts, el d'estabilitat, el de viabilitat, el que sigui. I em sembla que el seu poble no es marca això. I després em preocupa i pregunto per què amb tantes vegades que ha estat i tantes veus que ha sortit es mantenen inflexibles depenent. Suposo que hi haurà alguna raó per dubtar. Hi ha alguns veus aquí, però clar, no són tots els veus de Valdoreix, i per tant, llavors ja estem disposats a escoltar més coses i tenir-ho en compte, però no puc, en aquest moment, amb uns quants, diguem-vos, dir que tot el treball que he fet no val, no? M'explico? Qüestions purament tècniques. La direcció única, la direcció única contamina menys, per exemple, la circulació, però com les boxes de la Fórmula 1, doncs no li posen un cap i no pot dir, la gent et dispara. Punt 2. L'estudi que ha fet vostè és sempre de l'estació cap a l'interior de Valdoreix, sense comptar circulacions com la d'aquest senyor, que són per altres costats. Perquè tota la gent que ve per Ramon Jardí, que ve de Mirasol, va cap a Regatiu, Montmany o Ramon Escallola, té que passar per carrers peatonals de 4 metres d'amplada, sense vorera, a gran velocitat. I gran velocitat, parlo de 4 metres per gran. Passa. I tercer punt, la gran majoria de vehicles que passaven per la cruïlla Joan Borràs-Nar no eren de Valdoreix. Era gent que havia carretera Valdoreix, anava cap a Mirasol, Rubió o Terrassa, perquè em vaig trobar i vaig preguntar a la gent d'on vens, a on vas? I la gran majoria era això. La gran circulació que tenia per Ramon Montsensit, Joan Borràs, era gent que no era de Valdoreix. Res més. No sóc enginyer, però sóc un professional de volant, com ja sabeu, però no s'ha fet. Gràcies. És dir, que aquesta sensació de que la velocitat es dispara, no tenim en aquest moment aquí dades, però estem disposats a anar a la rada i comparar amb el que teníem abans i llavors ja ens donen més possibilitats de patir a fons aquesta qüestió. Hi ha alguns carrers que tenen més trànsit quan canvies la situació, però això vol dir també que hi ha altres que tenen menys. I per tant, hem d'escoltar també tots els que tenen més o menys. És un debat que conec. Una petita rèplica. Ramon Escallola, hi ha un tros que tenia ser per tot el sentit, i el sent d'un sol sentit obliga a passar per Caparró, per Pardal, per Caparró, que són carrers que tenen més. Bé, moltes gràcies per la seva assistència i doncs, seguim treballant en la línia doncs, que hem mencionat abans. Bona nit.